Bona nit, salutacions des de l'estadi Mestalla, quan està a punt de començar el tercer i definitiu partit d'este triangular trofeu València-Taronja en l'edició de les Bodes de Plata, la 25a edició, i que té, diguem, una classificació molt ajustada perquè el Tenerife i l'Atleti de Madrid acumulen 3 punts després d'haver disputat els primers partits, mentre que el València encara té possibilitats d'obtindre el trofeu, però que això ocorreguera, el València hauria de guanyar per 2 gols de diferència a l'Atleti de Madrid i també imposar-se en la tanda de llançaments des del punt de penal. Avui n'hi ha una miqueta més d'ambient, una miqueta més de públic a Mestalla, però no se'n passa massa. Aproximadament uns 10.000 espectadors que tenint en compte aquesta primera trobada de penyes valencianistes organitzada avui, en la qual el president valencianista Paco Roig ha estat amb els socis i aficionats del València, digueren que és una entrada que possiblement no es corresponga amb esta edició número 25 del València-Taronja. Però dels prolegòmens del partit ens dona les últimes notícies el nostre company Xavier Alberola. En estos instants, Petra Mijatovic està rebent de dirigents d'unes firmes comercials un trofeu commemoratiu i una placa que l'acrediten com el millor jugador de futbol de tota la comunitat valenciana la temporada passada. I ahí està posant per als companys de la premsa gràfica Petra Mijatovic. La temporada passada, millor jugador del València, el més regular i també màxim golejador. Bé, hem de dir-los també que, com ja és tradicional, almenys en aquesta edició del trofeu València-Taronja, el rectangle de joc presenta un aspecte impropi d'un camp que tradicionalment ha sigut una autèntica alfombra, però ja ho diguérem en el primer partit d'esta edició del Taronja, que l'Europeada i altres circumstàncies han fet que no estiguen les millors condicions possibles el terreny de joc de Mestalla. Quant a les novetats a l'hora de confeccionar l'alineació inicial, per part de l'Atleti de Madrid, Molina a la porteria, el dorsal número 2 per Ageli, el 3 Olozábal, 4 Santi, 5 Toni, 6 Tomàs, 7 Roberto, 8 Kiko, 9 Penef, 10 Simeone i amb el número 11 Correa. Per a possibles substitucions a la banqueta al costat de Rado Mirantic, López amb el 12, Ricardo el 13, Ferreira el 14, Dani el 15, De la Sagra el 16, Juan Carlos el 17, Vizcaíno el 18 i amb el número 19, Biagini. A punt de començar el partit, formació valencianista, Subizarreta a la porteria, dorsal número 1. Amb el número 20, Serer, el 3, Otero, el 4, Camarasa, el 5, Masiño. Amb el número 19, Javi Navarro. El 7 per a 7, 8, Mijatovic, 9, Viola, 10, Fernando i amb el 22, Gálvez. Per a possibles substitucions, número 13, Bartual, el 14, José Ignacio, el 15, Soria, el 17, Raúl, el 21, Romero, el 2, Engonga i el 18, Arroyo. No està, per tant, l'última adquisició valencianista, Xavier Escurza, assentat a la banqueta. L'àrbitre del partit serà l'aragonès Arturo Dauden Ibáñez, com a líniers, San Fernández i Miramón Moreno. Quart àrbitre del valencià, García Paños. Ho dèiem, a punt de començar este últim partit del trofeu València-Taronja, un partit amb al·licients i atractius afegits, com ara la presència de Lugoslav Penev, que ahir va tornar a golejar en el camp de Mestalla, però no com a jugador del València, i sí com a jugador de l'Atlètic de Madrid. La resposta de l'afició valencianista pot ser un altre factor a tenir en compte, és a dir, si torna a marcar Lugo Penev, avui ho faria contra el seu equip dels últims 6 anys, i caldria aleshores pensar quina seria la reacció de l'afició valencianista, perquè hi ha una certa divisió d'opinió respecte a la marxa de Lugoslav Mladenov Penev a les files de l'Atleti de Madrid. La presència de Paco Roig a la graderia, perdó, a la llotja d'autoritats del camp de Mestalla, també Juan Vizcaíno. Un Atleti de Madrid que té una plantilla molt nombrosa i en la qual, per exemple, per avui no està Milinko Pantic, el jugador serbi del Panionios, l'última adquisició, i que només ha actuat en un partit, Mijatovic. Valor per a 7, enviament de 7 fora. José Manuel Suárez Rivas ha enviat. Camarasa. Fernando. Viola. L'obertura de Masiño per a Otero. Otero i finalment Molina. Inclús perdent per la mínima, seria igualment campió. Fernando. Sietes. Fernando que podrà recuperar. El xut de Fernando. Demana córner el jugador valencianista. Plata des de la dreta de la porteria. Defensa per Andoni Subizarreta. Els jugadors de València que fan la doble cobertura, és a dir, un jugador a cada pal. Geli. El xut de Geli. Subizarreta.
I atenció perquè ha pogut estar fregant el penal en el mateix lloc. No, busca clarament Suizarreta el baló. El que passa és que ha tardat moltíssim en incorporar-se, no sabem si per l'estat del terreny de joc. I ara de nou intervé, continua l'empat a 0. Les millors ocasions per a l'Atlètic de Madrid perquè, entre altres coses, ha tingut molta més faena Andoni Suizarreta que no Molina. Simeone. Enviament de Simeone. Per damunt del travesser, havia vist una mica. I pràcticament tot es cenyix a les ocasions en les quals 7 s'incorpora per l'esquerra. Atenció, aquest baló de Penef. Suizarreta al còrner. Penef que li la pispada. Minut 25 de la primera part. I atenció al baló de Toni. Enviament de Toni, que havia vist que Subi repetia una miqueta. També està l'expectativa del Figeli. I el llançament definitivament de Correa. Sobre la porteria de Suizarreta, directament fora. La pretemporada passada va obtindre dos trofeus tan prestigiosos com el Gamper, com el Taronja, com aquell trofeu de la línia, i que al final ja van veure quin resultat va tindre la temporada. Final de la primera part, empat a 0, Xavier Alberola. Retiren els protagonistes, anem a veure si tenim oportunitat de parlar amb José Ignacio. Quan en este moment ho indica Arturo Dauden Ibáñez. Baló per a Fernando, que obri cap a la dreta de Madrid. Quan juga José Ignacio. Mijatovic, Viola, teua meua, Mijatovic. Reculava tota la defensa madrilenya, Mijatovic, fora! La millor jugada del partit. Havia assenyalat falta quan trau Mijatovic, Masinho. Atenció, aquesta errada en el rebuig, Masinho dislària, apareix Molina. Es desfà l'embolic amb baló per al porter de l'Atlètic de Madrid. Masinho, baló per a Fernando. Fernando que la deixa caure. Abri per a Otero. El públic pendent de la discussió. La paret entre Fernando i Otero. Otero que xafa l'àrea. I he vist unes mans. Penal. Penal, hi ha hagut unes clares mans. Penal a favor del València. I a més, targeta groga per a Solozábal. Protesten els jugadors de l'Atleti de Madrid. Hi ha una altra targeta, però el que així ja no podem veure res, està el públic de peus. I a mi m'ha paregut que treia una altra targeta. Ve per a Tomàs o ve per a Vizcaíno, per un dels dos. Per a Tomàs. Molt probablement per a Tomàs. I anem a veure si... Atenció que va llançar-se el penal, eh? Va llançar-se el penal. Veurem la repetició després. Perquè ja està Mijatovic disposat a intentar convertir. Possibilitat d'un a 0 i de donar-li una miqueta d'emoció al trofeu. Tots els jugadors, excepte el porter, fora de l'àrea. Llança Mijatovic, gol! Gol del València, Mijatovic. I què passa per baix, Xavier Alberola? Per baix, que s'acaba d'ensenyar una targeta. Pot ser que hagi assegut per a Raül, per xafar l'àrea abans que llançara fet a Mijatovic i, en conseqüència, s'ha de repetir el llançament de penal. La targeta, per tant, per a Raül. I repetició de llançament. Esperem que aquest criteri l'apliquen també en la Lliga, no? Perquè hi ha tantes coses que poden obligar a repetir un penal. Tots els porters es manegen, els jugadors entren dins l'àrea. Llança Mijatovic de nou. Gol! Gol de Mijatovic. Ara sí, 1-0. Guanya el València. I veurem
si tenim ocasió, la repetició de com s'ha produït aquesta mà, que la veien clara d'això, de veure aquestes mans. Aquesta és la jugada, la seqüència del penal. Efectivament, està tapat. Està tapat per Santi, però sí, s'intueix la mà de Solozabal. Sumarien 3 punts, però continuaria sent campió amb este marcador l'Atleti de Madrid. Atenció, el remat fora. El remat de López fora. El llançament de Juan Carlos contra la barrera del Figeli. A tocar Raúl també de cap. José Ignacio. López. López, atenció, posició correcta de Juan Carlos. Juan Carlos dins l'àrea. Eixida de Subizarreta, gol. Gol de Juan Carlos. Al minut 37. Empat al partit l'Atleti de Madrid. Per mitjà d'este jugador, revelació de la pretemporada, Juan Carlos, l'home procedent del Marbella i que és el màxim golejador de l'Atleti de Madrid en esta pretemporada. Continua en autèntic estat de gràcia este jove jugador que té moltes possibilitats de quedar-se en la primera plantilla i de posar-li un ben difícil a Rado Mirantis. Estem veient la repetició del gol. Havia arrencat en posició correcta Juan Carlos, Herer que no arriba. Este és el passe llarg de López. I com se'n va per cames Juan Carlos. S'espera moltíssim Subizarreta i al final Juan Carlos va... Bueno, anem a deixar-lo estar perquè conclòs ja el partit. Agraïm la deferència que ha tingut Paco Rojas amb nosaltres. Arribem a la conclusió del partit i l'Atleti de Madrid, campió de la 25a edició del Trofeu Taronja. L'Atleti de Madrid que ha empatat a un gol davant l'anfitrió. Recorden els dos gols en la segona part. El primer al minut 27 en un penal per mans de Roberto Solozabal dins l'àrea que ha convertit per partida doble Mijatovic perquè l'ha obligat l'àrbitre a repetir el llançament. I al minut 37 en una ràpida jugada un passe llarg de López que aprofita Juan Carlos per a plantar-se davant Subizarreta i batre la porteria valencianista. Els trofeus d'esta edició número 25 del Taronja, posicions que queden de la següent forma. Campió l'Atleti de Madrid amb 4 punts, la segona plaça per al Tenerife amb 3, la tercera per al València amb 1. Retenim uns instants per a oferir-los l'entrega dels premis. S'anuncia per megafonia que Emili Estrelles, en representació de la Federació Valenciana, lliurarà la placa a Paco Camarasa en condició de tercer classificat. Per tant, el tercer classificat d'esta edició i el representant del Tenerife que rep el premi acreditatiu al segon classificat. L'entrega Paco Camps, tinent d'alcalde i alcalde en funcions de l'Ajuntament de València. I la banya de l'abundància per a l'Atleti de Madrid, per a Tomàs. L'entrega Paco Roig, president del Consell d'Administració del València. I amb esta imatge del vencedor i d'algun que altre seguidor de l'Atleti de Madrid, pensem que en el còmput global ha sigut justa la victòria en este trofeu de l'equip que entrena Rado Mirantis. Si no hi ha alguna cosa més a afegir des de la banda, Xavier Alberola, posem el punt i final. No, tan sols que l'Atleti de Madrid va fer-se la foto de família posant en la consecució d'este quin trofeu en esta pretemporada quan ja estan tots els jugadors del València amb el cap catxo dirigint-se cap al túnel de vestidors. Temps tindrà Luis Aragonès per a rectificar allò que s'haja de rectificar i per a posar el València a punt per a l'inici de la Lliga, que no serà un inici gens fàcil, amb aquesta visita a l'estadi de Riazor, en un partit que no jugarà el dia 3, sinó el dia 2 dissabte, que serà el partit que oferirà Canal 9 per a començar. No està gens malament. És a dir, que començarem igual que acabarem. Acabarem amb la final de la Copa, el Deportivo i el València, i començarem amb els mateixos protagonistes, el Deportivo i el València, però en la Lliga. Els agraïm.